Ja han començat les obres de semicobertura de la Gran Via en el tram comprès entre Glòries i la Rambla del Poblenou. Algunes de les actuacions previstes en aquesta primera fase són l'ampliació de les voreres del lateral muntanya i la construcció de 2 passos de vianants a la Rambla del Poblenou i al carrer Llacuna. La reacció de la Gran Via facilitarà la connexió entre el Clot i Poblenou. És evident que després de pràcticament ja 29 anys ja era hora de tornar a juntar aquests 2 barris. La feina que avui comença consisteix bàsicament en ampliar les voreres de la part muntanya del lateral de l'autopista, lateral que evidentment hi ha molts veïns que viuen i que per tant pateixen les conseqüències d'una vorera estreta i per tant els hi volem donar molta més capacitat de passejar tranquil·lament. De moment, les línies d'autobús 56, 60 i 92, al seu pas pel lateral muntanya de la Gran Via, es veuran afectades en el tram comprès entre Lope de Vega i la plaça de les Glòries, amb itineraris alternatius que ja estan en marxa. Les obres tindran un cost de més de 2,5 milions d'euros i duraran fins al mes d'abril. Els veïns de Sant Martí han fet una assemblea al mes de gener per parlar de les obres de la Gran Via. En la reunió s'ha presentat als veïns el conveni de col·laboració signat per la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona amb el suport de la plataforma cívica dels veïns del barri. Aquest conveni determina el calendari de les obres i qui es farà càrrec del cost i execució de cada fase. El primer bloc d'obres ja està en marxa, mentre que el segon, que suposa la construcció de les estructures, s'iniciarà a l'estiu. L'últim bloc d'actuació es centrarà en la urbanització de tot l'àmbit del projecte. Els veïns de la plataforma cívica estan contents amb aquest conveni perquè estableix que les obres s'acabaran abans del que s'havia previst en un principi. El calendario que, en principio, la propuesta que hacían las administraciones eran del 2006 a mediados del 2006 y nosotros dijimos que a eso no estábamos de acuerdo. Se han tenido que poner muchos medios y se va a tener que hacer un seguimiento exhaustivo para que se cumpla el calendario que ha acabado siendo a finales del 2004. A més, la plataforma veïnal ha aconseguit que en el projecte definitiu el carrer Espronceda es mantingui sense cap interrupció en tot el seu recorregut, convertint-se així en una via que uneix mar i muntanya. Durant l'assemblea, els veïns de Sant Martí també han conegut de primera mà informació sobre el projecte del tramvia del Besòs. Aquest nou transport metropolità unirà els municipis de Barcelona, Badalona i Sant Adrià i suposarà una millora en la mobilitat del barri. És per això que els veïns valoren de forma positiva el projecte. A mí me parece que la llegada del tranvía es una buena cosa, porque es un medio de transporte más, tiene una tecnología más avanzada y, en fin, que junto con el metro y el autobús que tenemos, pues con el tranvía, pues siempre creo que iremos bastante mejor. De moment, la primera impressió que és un retrocés, perquè ja teníem els tramvies i ara els han tret. Fa molts anys que els han tret. I ara s'ha de veure el resultat, positivament. Ara diuen que a tota Europa l'estan implantant, doncs potser sí. Però ja dic, jo em convenceré de que és un adelanto quan el vegi funcionar i funcioni. El tramvia del Besòs tindrà 14 quilòmetres de via, 28 parades i comptarà amb 2 línies principals. La primera unirà Barcelona amb Sant Adrià, mentre que la segona arribarà fins a Badalona. La seva incorporació a la xarxa del transport metropolità permetrà connexions amb diferents línies de metro. Es el segundo proyecto de tranvías que se hace en la región metropolitana de Barcelona. Es un tranvía, una línea de tranvía que conecta 3 municipios, el municipio de Barcelona, San Adrián y Badalona, con 2 líneas, una línea que como eje principal tiene la avenida Diagonal y que desde la estación del Nord por avenida Meridiana Glorias coge la Diagonal hasta Diagonal Mar y después coge la calle Taulat hasta la estación de Renfe de San Adrián. El tranvía fue una reivindicación cuando hicimos el planteamiento de la cobertura de la Gran Vía. Aprovechando la cobertura, nosotros dijimos que perfectamente podía incorporarse el metro, dado que en aquel momento se estaba discutiendo el diseño de la futura línea 9. Creíamos que aquel momento era un momento idóneo
teniendo en cuenta que estamos hablando de una población de las más altas de Barcelona, que tiene unos 130.000 habitantes y que es una de las más deficitàries de transportes públics. El pressupost destinat a aquest projecte és d'uns 205 milions d'euros. La primera línia del tramvia del Besòs s'inaugurarà amb l'inici del Fòrum 2004, mentre que la segona línia es preveu que estigui a punt al gener del 2005. Ja s'ha conegut el disseny del futur parc central del Poblenou, situat entre l'Avinguda Diagonal i el carrer Pere IV. L'arquitecte francès Jean Nouvel serà l'encarregat de fer aquest projecte, que constarà de diferents espais on la vegetació i l'arbrat seran els grans protagonistes. Aquí hem de poder celebrar la festa major, hem de poder ballar sardanes, hem de poder jugar a la petanca, però també portar els nanos a mallots infantils. Tot això ha de formar part, diguem-ne, del parc. I per tant, això és el que li estem demanant al parc. El parc ocuparà una extensió de 5 hectàrees i comptarà amb diverses zones habilitades pel lleure i la vida social, com per exemple la plaça de la Sardana. A més, s'hi està construint un centre de recollida pneumàtica i es conservarà l'antiga fàbrica Oliverters. En aquests moments, els veïns del grup Civit i les diferents associacions de veïns del barri estan mantenint reunions per arribar a una opinió comuna sobre el futur disseny del parc. Aquest projecte no ha estat mancat de polèmica. Per dur-lo a terme s'han hagut d'expropiar unes 200 famílies, de les quals 3 encara continuen vivint al solar. Aquests veïns ja han rebut el primer avís administratiu de desallotjament, però ells continuen resistint. Estoy resistiendo porque no puedo irme a otro sitio. No porque yo quiera estar aquí, porque la forma que tenemos es imposible de vivir. Pero no tenemos más remedio que quedarnos aquí hasta que nos venga la hora de decirnos en la calle. Pues el dia 8 ens pensàvem que ja era quan venien els guàrdies perquè ja era el desahucio i resulta que no era el desahucio, que era el desalojo. I ens van preguntar que si ens volíem anar. Vam dir que no, ens van donar un paper conforme ens negàvem a anar-se'n i ja posava que ens vindrà una orden judicial, que llavors és quan ja venen els policies i ja treuen. Les 3 famílies resisteixen, dues seva i l'altra al seu negoci, malgrat la degradació imparable de la zona i la situació ruïnosa dels edificis que encara continuen en peu. Actualment s'està estudiant les demandes i necessitat de cadascun dels casos. En 2 casos no hi ha un problema de sostre, sinó un problema econòmic. En un cas hi ha un problema de sostre, hi ha un problema d'habitatge real. Per tant, amb aquest hem d'arribar a un acord, jo diria independent de la sentència, perquè aquí hi ha un component social important. En els altres 2 casos és un component econòmic i, per tant, que no sentència el que digui. En aquests moments, els veïns afectats que encara resisteixen estan pendents de l'ordre judicial que els tregui definitivament de casa seva. Ja s'ha col·locat la primera pedra dels nous habitatges de protecció oficial que es construiran al número 2 de la Ronda Sant Martí. Aquesta és la primera promoció de pisos que es farà al districte. El projecte consisteix en 25 pisos d'entre 50 i 83 metres quadrats, amb 1 i 3 habitacions. És un projecte amb un acord entre l'Ajuntament de Barcelona i una cooperativa de vivendes. És evident que és un lloc magnífic, la Ronda Sant Martí número 2, pràcticament davant de l'estació, de la futura estació de l'AVE. És un edifici amb el qual n'hi haurà 25 vivendes, per tant n'hi haurà 25 famílies vivint a dintre, que, com he dit abans, està molt ben situat, que incorpora tota la tecnologia que l'Agenda 21 i les ordenances de l'Ajuntament en sostenibilitat obliga a la construcció. Els habitatges es construiran ocupant una part del pati de l'Escola Emília Pardo Bazán. Segons un acord entre l'Ajuntament i el centre, el col·legi podrà utilitzar la planta baixa de l'edifici com a sala d'ús polivalent. A baix quedarà, i això ho hem dibuixat una mica a la mateixa gent de l'escola, en projectes que nosaltres els hem presentat, quedarà com una mena de sala teatre o sala polivalent. I a sobre servirà per posar les plaques solars que exigeixen en aquests moments les 25 cases que fem aquí. La cooperativa veïnal Porfont ha estat l'encarregada de dur a terme el projecte. Aquesta entitat va néixer fa 10 anys amb l'objectiu de construir pisos de protecció oficial per a les persones amb rendes més baixes. Es preveu que els habitatges de la Ronda Sant Martí estaran a punt cap a l'estiu del 2004.